No, bueno, jo simplement us volia donar les gràcies per ser aquí i també a Anna Maria vostè per pensar en la biblioteca com a plataforma i espai ideal per presentar el llibre. I ja està. I gràcies a tu, Maite, també per ser aquí. Moltes gràcies a vosaltres per acollir-nos tan amablement. Bueno, començaré jo. Sí, comença tu. Bé. Jo ara els comentava aquí a peu dret. La veritat és que darrerament m'he dedicat poc a presentar llibres en general perquè no som de fiar. No som de fiar, ni tenim temps de llegir-lo, ni de preparar-ho, ni que el dia que quedem no tingui una altra cosa. Però bueno, la veritat és que quan Anna Maria me va explicar aquest projecte, que sempre n'han ratllat enmig del carrer, sempre que ens hem trobat hem quedat ratllant d'aquest llibre, i la veritat és que me va sobre contagiar la seva il·lusió, la seva passió, i quan jo me va demanar i que el presentaries, li vaig dir que sí, n'hi vaig pensar. Sí. Tot d'una. Jo vaig tenir molt clar des del principi que em van ratllar que per ell era un projecte molt il·lusionant, un projecte molt engrescador, i és això que me va saber transmetre. I aquí som, presentant aquest Paradís de versos, que com diu ella mateixa, i llegiré un tros de les seues paraules, diu: és una introducció a la poesia catalana per a infants a part de la intenció d'una lectura amena i una joguina. I jo crec que la paraula és aquesta, és una joguina. Jo crec que, si mos el miram, és una joguina que té tots els elements necessaris per fer-la atractiva per als infants. Començant per unes il·lustracions precioses. M'agradaria que se li fes arribar a l'il·lustrador, que la veritat és que quan me'l vas donar són unes il·lustracions que capten tot d'una l'atenció, tenen uns colors vius, són unes il·lustracions que després, quan llegeixis el llibre, tenen el més important, és que saben captar l'ànima dels versos. Vull dir, veus que encaixen perfectament en el que és aquest llibre de poesia. Són uns versos senzills, pensats per enganxar un lector infantil, i per tant aquests dibuixos són un poc que ens du dins el que és aquest text. Jo estic d'acord amb Anna quan diu que escriure per fiets és segurament més complicat que escriure per adults. I quan, a més ratllant de poesia i a més ratllant de versos, jo crec que aquesta complicació encara es multiplica. I perquè és més difícil escriure per fiets. Jo crec que perquè no es pot renunciar mai a un llenguatge elaborat i precís, per tant no es pot escriure per fiets per entendre-nos, no és mai rebaixar el nivell, al contrari, et sabrà trobar el to adequat per a aquest fiet. Per tant, aquest equilibri és allò que fa més complicat aquest tipus de text. I evidentment, com totes les coses en aquesta vida, com més complicades, si te'n surts, més satisfacció també produeixen. I jo crec que és aquesta satisfacció també que quan vam veure el llibre i tu me'l vas dur i me'l vas mostrar, és aquesta il·lusió de dir, bueno, allò que m'ha costat tant, al final ho hem pogut acabar fent. Jo he escrit moltes novel·les, tu si és poesia, jo la poesia sempre l'he trobada complicadíssima, en general he dit, i la veritat és que de totes les coses que he escrit, i he escrit novel·les llargues, novel·les complicades, de llenguatge molt... N'hi ha una que per això és especial, i que és un conte infantil que va guanyar el Premi Contarella, que és Omplir la nit. I és per jo un text especial, un dels que més m'ha costat, també, i per tant és un dels que més satisfeta m'ha deixat. Perquè
era un repte. Tu empres la paraula repte i jo crec que ets adequada, vull dir que aquest tipus de literatura sempre és un repte. I la resposta que te donen els fiets, per jo és de les més polides que te poden donar, perquè sempre són espontànies i sempre són sinceres. A vegades els adults ho disfressam una mica més o no deim, però els fiets sempre transmeten allò que pensen. Jo recordo, poc després de publicar Omplir la nit, el Contarell anava per les voltes i veia fiets, mira, això és que ha escrit el conte d'escola, i s'aturaven i te deien coses. És un lector molt agraït, i molt, jo crec que trobaràs molta resposta per part dels fiets en aquests versos. Com deia, escriure literatura infantil és ben complex i fer versos per infants encara més, perquè aquesta capacitat de suggerir, d'obrir mons desconeguts, d'interrogar-te sobre tu mateix, aquesta capacitat que té la bona poesia, per això llegint poesia, aquesta capacitat la fa imprescindible. Però jo penso que val la pena fer aquest esforç, tant per qui l'escriu com per qui la llegeix, perquè la poesia mostra moltes coses, i la poesia és ritme, la poesia és creativitat, és imaginació, és bellesa, és emoció, i són uns aprenentatges molt importants i que també és molt important que es comencin de ben petits. Jo puc dir la meva experiència com a professora, que quan dius poesia dins una aula fan un poc així. I fan un poc així segurament perquè no s'ha treballat prou, que això també ho havíem comentat. Vull dir que a vegades de petits hi ha molt de contes, però la poesia sempre queda una mica més en segon pla i en segon terme, i quan entren ja un escaló més amunt es fa com més complicat. No hi ha aquest aprenentatge un poc gradual de la poesia que la faria més fàcil després. Jo he agafat una frase que va dir l'escriptor Bial Mesquida, diu: la poesia és una font de salut i de saviesa en un món que va cap a la robotització del personal, cap a l'ablació i la destrucció del cervell humà. Bial Mesquida és molt radical i és molt provocatiu, i jo crec que aquesta frase és molt provocadora, però per desgràcia també és molt real. Anem cap a aquesta robotització del personal, cap a mirar poc cap endins, cap a pensar-nos més cap endins i estar molt preocupats per tot allò que es mou en el nostre voltant. Perquè la poesia és una font de salut i de saviesa. Justament per això, perquè ens interroga sobre el món, ens fa pensar en allò que vivim, en allò que sentim, també perquè ens fa pensar sobre nosaltres mateixos, sobre els nostres sentiments, sobre les nostres emocions, i en definitiva ens fa pensar i fa pensar-nos, que això és el més important. I per això crec jo que és fonamental començar a llegir poesia des de ben petit. I quan un comença a llegir poesia en un llibre com aquest, el que fa és descobrir que les paraules fan màgia. Perquè fan màgia, perquè, i ara remetré uns versos del llibre, un verderol es pot gronxar damunt un raig de sol, o un núvol gris es pot anar empipant fins a descarregar una tempesta. Per tant, això és la gran riquesa de les paraules i la gran riquesa que a més té la poesia. En aquest paradís de versos que ens ha regalat Anna Maria, hi trobam peixets juganers, hi trobam vaques presumides, me va fer molta gràcia una bleda per ventall, hi trobam cassoles musicals, hi trobam cavalls trapelles o moixos enjogassats. I per tant hi trobam tots aquests versos cosits amb una fina ironia, amb un toc d'humor o amb una sensibilitat molt especial per descriure fets quotidians que poden passar inadvertits en els fiets, però que segur que quan ens llegeixin aquí i ens vegin
quan es mirin una olla damunt el foc i sentin un renou, la miraran d'una altra manera. I jo crec que aquest és un dels grans valors del llibre. Jo vos voldria llegir un poema que és el Botó d'Or, que crec que pot sintetitzar tot, que vull mostrar les imatges, perquè la veritat és que és molt polit. I diu: la papallona vol en primavera, veu nèctar de la flor més presumida, i amb les ales pintades de dolçor escampa pólvores d'il·lusió. Amb la rosada es banya falaguera i es posa a sobre de la margarida, en el botó de sol, per deixar l'or a totes les amigues del seu cor. Una papaona, una margarida, són elements molt propers, però a la vegada descrits amb aquesta riquesa de llenguatge. Un altre aspecte que també m'agradaria destacar d'aquest llibre és una voluntat clarament didàctica de mostrar que és introduir els infants en la mètrica. Cada poema diu damunt quin tipus de vers és, quina rima allà. Per tant, amb la lectura, a part de deixar l'àmbit que és el poema, els fills també poden aprendre el que és la mètrica i entrar més en el que és la poesia, el nombre de síl·labes d'un vers, que hi ha diferents tipus de rimes, segons l'accent o segons la fonètica, i ho poden comparar després amb el que ells coneixen, que és el conte. Normalment començant amb contes i dins un conte els fills ben prets saben que poden ratllar dels personatges, que poden ratllar dels temps quan passa aquella història, o poden ratllar també de com s'organitza la història, si fa vots o és lineal. I ara sabran, a més, llegint poesia, que quan s'endinsin dins aquest poema, que la poesia ve sobretot definida per un vers i que empra un llenguatge que suggereix més que no diu. I això és el que permet després fer nostre tot aquest vers i sobretot el que deia abans, lligar-lo a la nostra experiència també personal, l'experiència personal del fiat. Jo, ja t'he dit, m'imagino filles llegint aquest llibre i relacionant coses amb fets, relacionant aquests versos amb els seus fets que viu i que veu cada dia. I qui sap, si capta que els fets més quotidians es poden acabar convertint en vers, segurament ell, la seva vida més normal, qui sap, també la sabrà convertir en vers. I això és aquesta idea de fer-los entrar dins aquest joc. I ara ja cap, perquè crec que s'ha quedat allà l'autora, i acab normalment per allà on tothom comença, que és ballant de l'autora. Però jo ho he volgut fer així perquè he volgut que les meves darreres paraules fossin de reconeixement a la feina incansable de Nanda. Ella és avui una poeta reconeguda amb premis destacats i una persona estimada pels lectors i un referent dins la literatura que es fa a Menorca. És una persona que estima les paraules, que veiem que estima les paraules i que a més ara s'ha volgut endinsar dins aquesta feina complexa de fer estimar les paraules en els fills. I jo t'he de donar l'enhorabona. Enhorabona per la teva constància, per el teu entusiasme, per el teu amor a les lletres i només puc desitjar que aquest llibre preciós, per imatges i per paraules, per les dues coses, que aquest llibre preciós arribi a molts de fills i que ells puguin xalar tant llegint com estic segura que has fet tu, encara que és tan més complex i més difícil, que has fet tu escrivint, creant aquest paradís de versos que són, com dius tu, un petit regal, una petita joguina. Una petita joguina. Enhorabona. Moltes gràcies. Jo, quan me vaig proposar escriure aquest llibre,
vaig pensar que a les escoles faltava un nivell molt elemental perquè els fiets prenguessin gust ja començant en la poesia, perquè, clar, quan comencen a llegir poesia? Ja són grandets o tal vegada a l'institut, perquè a l'escola sí que qualque mestre ensenya poesia, però molt rarament a les escoles se'ls hi mostra. I jo vaig pensar que ara, per exemple, a Catalunya, jo he estat a un seminari d'investigació poètica i hi ha un entrellat impensable d'estructures, de mètrica, de rimes, una cosa impensable. I jo només conec en Salvador Pere Arnau que hagi escrit un llibre de versos per infants. O sigui, no vos penseu que escriure per als fiets sigui una cosa senzilla. Per jo ha estat dificilíssim. O sigui, pensar en una cosa que pugui estirar. Van triar paraules semblants per recordar les coses. O sigui, la poesia, la rima, ve d'aquestes persones de la prehistòria que estaven memoritzant les seues gestes amb paraules molt semblants perquè, clar, la primera va ser molt fàcil memoritzar una cosa, però com generació rere generació s'anaven acumulant, van inventar la rima. Per això és molt important la síntesi. D'aquí ve la poesia, la síntesi. Una novel·la pot tenir 100, 50 i 60 pàgines. Un poema pot tenir 20, 30 versos, 40, 50, 60. Per exemple, al Renaixement feien tirallongues de versos. Avui en dia ja no es moda aquells versos tan llargs d'en García Lorca o Machado o de na Teresa de Jesús, que feien aquells versos tan llargs. Avui en dia no es moda això. Per tant, la poesia ha evolucionat molt. Ha evolucionat perquè la síntesi has d'explicar un pensament, una emoció en poques paraules, però paraules escollides, paraules literàries. Per tant, aquestes paraules tan literàries formen el contingut del vers. El vers, com pot ser el vers? Si escrivim un poema, poden ser pariats, tercets, quartets, quintets, i després ja n'anem a sard major, que són 8 versos. Després anem a sonets, moltes classes de versos que contenen aquestes estructures de la forma del vers que tu vols escriure. Després, el rima interior, el rima de les síl·labes, art menor, que no arriben a 10 síl·labes a cada vers. A sard major ja començam a ser decasíl·labs de 10 síl·labes, m'entens? I resulta que tot aquest entrellat interior repercuteix a l'estructura del vers. I després, per acabar, hi ha la rima, que és consonant, que és perfecta, sabó, tambor, i la imperfecta, que és blanc, sang, mar, far, que és la mateixa vocal, però la terminació de les consonants és diferent. Vist aquest tot entrellat, perquè veieu que la poesia no es tracta de juntar 4 paraules polides. I jo m'agradaria, amb aquest llibre,
que els fiets prenguessin consciència d'escriure poesia, encara que les metàfores no s'endinsin, que aprenguessin a escriure en la mètrica conforme, perquè avui en dia s'escriu molt vers lliure. El vers lliure està molt bé per fer un pensament, una cosa, però jo crec que el vers, quan està la mètrica, la rima i l'estructura, té un valor molt més. La rima, quan el llegeixes, és sublim, és impactant. En canvi, un vers lliure, és com que sigui una prosa poètica, que vas dient una sèrie de coses amables, però sense cap cotilla que agafi el vers dins una estructura com els nostres antics van elaborar. Dit això, que ja coneixem tot aquest entramat, vos llegiré alguns versos que na Maite ja n'ha llegit tu, i començaré amb el primer, que és molt xistós, que és primer, que hi ha un moixet amb una rateta que juga amb una sabata, que va ser el primer vers que vaig crear per iniciar aquell llibre dels fiets, que diu: el gat meula la rata que juga amb la sabata, el gos lladra al vedell que dorm amb un cistell i canta l'amazona en la cresta de l'ona. I aquí dalt ja vos diu que són versos parells, heptasíl·labs, de rima parell, i de rima femenina i masculina. Què vol dir rima femenina i masculina? La rima femenina és sabata i la rima masculina és vedell. O sigui que la síl·laba tònica és la terminació de cada paraula. Ara vos llegiré Clara Pau, que és el segon vers, que es diu de tercer tots octasíl·labs, de ritme parell, o sigui que els accents es diu Clara Pau, diu: vola l'ocell en el cel blau i es pinta en l'aire la figura que alena globs de clara pau. Reposa en l'arbre el verderol, en l'ombra viva que madura i es gronxa sobre un ras de sol. Després, la peixera és un vers que he fet bé. Vos faré d'altres perquè vegeu el contingut, perquè vegeu els diferents estils de versos que he posat. Un estel de la pàgina 21 diu versos de peus grecs, que és anapestos, anisosil·làbics. Què vol dir anisosil·làbics? Anisosil·làbics vol dir que els versos tenen diferent nombre de síl·labes. O sigui, que com veig aquí a la figura del vers, ja veureu que n'hi ha de versos més curts i versos més llargs. El ritme és imparell perquè són de cada tercera síl·laba hi ha la tònica. I després la rima caudada masculina, que vol dir que totes les rimes són masculines, que acaben són masculines. I caudada vol dir que venen de dos en dos. I les rimes perfectes
s'escriuen amb lletres, amb vocals maiúscules o lletres maiúscules. I diu així, un estel diminut s'ha perdut en la ruta del mai de l'espai i una llum fulgurant va deixant el seu foc resplendent com un vent que va omplint l'aire cel de la mel que li mostra per fi el camí. Després, la vaca presumida, tenim aquí una vaca que són quarters de parell anisosil·labis, que també vol dir que hi ha versos més curts i més llargs de síl·labes en la rima femenina i masculina. I és cadenada. Què vol dir cadenada? Cadenada vol dir que el primer vers i el tercer és la mateixa rima, i el segon i el quart és la mateixa. Això vol dir que s'alternen, no venen juntes les rimes, sinó que són alternades. I diu així la vaca presumida: la barca margarida es pinta els llavis de corall, s'arregla presumida perquè vol assistir al glamurós ball. La vaca és divertida, du les sabates de cristall, una falda florida i una fulla de bleda per ventall. Després aquí tenim també una altra estructura de la pàgina 25 que es diu festeja coqueta la gallina, la gallina. I aquests versos també són diferents d'estructura perquè són versos de peus grecs, també aquests ja no sil·labis, també tenen de diferents nombre de síl·labes. I la rima escaudada, que aquestes venen de dues en dues, i són de rima perfecta, que és consonant. La gallina Isidora enamora, amb la cresta d'un roig que fa goig, s'engalana al mirall per un gall, ja festeja coqueta i discreta. Cada dia a les 9 pon un ou, el replega manyosa i mimosa perquè els colva el cistell fet de pell. Ja ha nascut la mainada estimada i els pollets fan piu-piu en el niu. Després dels núvols gris, un dia anava pel carrer amb la bicicleta i me'n vaig anar jo a comprar tota decidida cap al polígon i quan vaig tornar es va posar a ploure a tot gas i jo vaig quedar popa aquell dia i me va sortir aquest vers. Aquests vers són de quartets i també són caudades, de rima caudada. I és un núvol gris, que és la pàgina 27. Diu: el núvol blanc es mira al riu i es pinta d'un color joliu. No sé per què es torna de plata si abans somreia d'escarlata. El núvol gris es va empipant i es torna esquerp aquest bergant. Respon amb trons i llamps tot d'una, de tan fos sembla la nit bruna. No sé per què fa mala cara. Jo no he dit res ni sols ans ni ara. I ha deixat caure un grau ruixat a sobre meu, tot empipat. I aquí la cassola, aquesta que es deia la Maite, la cassola, aquí la tenim, la cassola, que com jo tinc una olla que com vull fa clink, clink, clink,
I l'am és la meva olla preferida perquè com que és una olla d'aquestes que en poc aigua es bull les patates i les vitamines queden de so, pues m'encanta aquesta olla i cada dia si faig bullits o coses d'aquestes i diu la cassola canta. La cassola quan bull toca unes notes que són platins que sonen clinc, clinc, clinc. Alegre cou la sopa amb les granotes que van bullint amb el divertit trinc. Bull la sopa amb la música per l'aire que maneix aquest plat d'exquisit gust. Dins la cuina ara sura bona flaire mentre bull la cassola al punt just. Una orquestra domèstica que em fa contenta cada dia per fer el dinar. Bueno, i ara anirem més enrere, que es diu La granota golosa, que és la pàgina 51, que aquesta ja me n'anam amb un sonet anglès, decasíl·labs de ritme parell i una rima caudada masculina i femenina. Diu la granota golosa. Una granota salta fins al cel, vol agafar la cua d'un estel. Salta, salta, que salta la granota, va tan amunt que sembla una pilota. En la bassa neda àgil com centella, tothom voldria ser rauda com ella, i salta saltarina per la nit i canta com Madonna amb tot el pit. La granota és l'enveja de la Prada, li agrada ser una reina molt mimada, però és golosa i força especial, sols menja coses dolces al final. Ha vist la lluna blanca que és de nata i fa un salt per menjar-la amb xocolata. Si voleu que m'ho llegeixi qualcun que no jo de so. Mira, ara llegiré la serp jordina, que és la serp aquesta, que és tan simpàtica, aquesta serp que té una sardina a la boca. I diu, també és un sonet anglès alternada una sí i una no. La serp jordina. La graciosa serp té la pell fina i no puja pels arbres del voltant. Destaca el seu color de mandarina i amb unes ratlles verdes va reptant. En l'arena ara sembla una ballarina i els seus amics són crancs que van saltant i juguen a pescar aquella sardina perquè és un joc d'estiu molt refrescant. Sols menja peix la nostra serp jordina i veu molt més enllà el seu ull brillant. Potser és una bruixa o una endivina que fins i tot el món l'està mirant. Per camins i marines va xiulant la serp acolorida més flamant. I ara, per acabar, vos llegiré la darrera, que vaig pensar, dic, com ho faig per acabar aquest llibre? I me va agafar la idea d'agafar tots els protagonistes, diguem-ho així, d'aquest llibre que han participat a formar aquests versos, a fer un collage de tots ells i fer aquest vers que són quartets anisossil·labs de ritme parell i de ritme caudada masculina i femenina. I es diu Disbarat. Diu, si us ha agradat tot aquest disbarat del gat, la rata, el gos i el caramull galdós,
de l'ocell, el peix, que són un vell esqueix, d'aquesta salamandra i conillet, d'un anel que és perfet, on l'estel i la vaca són símbols de la traca que esclaten trons d'un núvol gris en un cel llenegadís. Més canta la cassola com una gramola i aquella papallona i la gallina són un vell tord que ens al·lucina. I el cavallet i la somera pel camí fan drecera i el vel, la bicicleta i aquest gat són uns artistes d'amistat. El caragol i la carxofa es tornen part d'aquesta estrofa i el camaleó i la serp que xiula em fa sentir el meu cor com piula. Ara, amb aquests versos de pau, us dic adéu-siau. Vull afegir una cosa que aquí també queden reflectides les festes de Menorca, amb el bé de Sant Joan, de Ciutadella, el cavallet Trapella de Sant Bartomeu, que també és una festa molt galdosa, i també els nostres veïns de Migjorn, la Somera. Així que queden reflectits també pels fiets de Menorca les seues festes patronals. I espero que agradi. Moltes gràcies a tots i a la Maite especialment per la seva gentilesa de presentar-la.